L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha participat aquest dimarts a la cimera convocada per Carles Puigdemont per trobar una resposta unitària al recurs del govern espanyol contra la llei catalana de mesures urgents davant l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. A la reunió hi han assistit alguns consellers del govern, una dotzena d'alcaldes, representats dels grups parlamentaris, dels sindicats i d'altres entitats socials. El Vallès Occidental, amb 900.000 habitants, es reivindica com a principal comarca. De fet, els vellesans són el 12% de la població catalana. La comarca se situa com la segona de Catalunya després del barcelonès i fa bandera del seu paper clau en l'evolució del país. L'Escola d'Educació Especial Crespinell rep el Premi d'Ensenyament Fundació Cercle d'Economia 2016. El jurat valora el projecte inclusiu que el centre fa conjuntament amb la NASPA i l'Institut Montserrat Roig, on conviuen alumnes d'educació especial amb els d'educació tradicional. I expliquem que ha finalitzat la tercera fase de les millores d'accessibilitat del passeig de Lluís Montconill. Amb un pressupost de gairebé 100.000 euros, els treballs més importants s'han centrat en la reposició del paviment asfàltic, destinat exclusivament als vianants, el qual s'havia malmès per l'acció de les arrels dels arbres. Miquel Blanco, més conegut com a Miquelet, expresident del Terrassa Futbol Club, mor a l'edat de 73 anys. Conegut empresari de la restauració local, va agafar les regnes del club el 1990 i durant 5 anys va exercir un mandat marcat per la situació d'inestabilitat esportiva i econòmica. Què tal? Benvinguts, bona nit. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha participat aquest dimarts a la cimera convocada pel president Carles Puigdemont al Palau de la Generalitat per acordar una resposta unitària al recurs del govern espanyol contra la llei catalana de mesures urgents davant l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. Aquest recurs ha fet que el Tribunal Constitucional, eh, Constitucional suspengués cautelarment l'acord del Parlament de Catalunya. També han assistit a la trobada representants dels sis grups del Parlament, dels sindicats majoritaris, de la plataforma d'afectats per la hipoteca, de l'Aliança contra la pobresa energètica i de la taula del tercer sector, així com alguns consellers del govern. Altres participants a la cimera han estat els alcaldes de Sabadell, Juli Fernández, i de Sant Cugat, Mercè Conesa, i els presidents de l'Associació Catalana de Municipis de la Federació Catalana de Municipis. El Vallès Occidental, amb 900.000 habitants, es reivindica com a principal comarca. De fet, els ballesans són el 12% de la població catalana. La comarca se situa com la segona de Catalunya després del barcelonès i fa bandera del seu paper clau en l'evolució del país. El Consell Comarcal n'ha presentat l'informe anual. La població del Vallès Occidental és de 900.661 persones, el 12% de la població catalana, i se situa com a segona comarca de Catalunya després del barcelonès. El nombre d'habitants es manté estable i només creix un 0,1% respecte a l'any anterior, fet que confirma la tendència d'estancament que es va iniciar el 2010. Gairebé la meitat de la població es concentra a les dues capitals ballesanes, Terrassa i Sabadell. 13 dels 23 municipis han incrementat els seus habitants. Les majors caigudes es registren a Terrassa, Becarisses i Badia. Són dades a 1 de gener de 2015 facilitades per l'Observatori del Vallès Occidental del Consell Comarcal. Una dada que jo penso que és rellevant, que és important, que significa que la nostra comarca és un dels actors importants avui en dia en el nostre país i que per tant és una dada que jo crec que des d'un àmbit comarcal també s'ha d'utilitzar a l'hora de reclamar doncs, davant de les altres administracions que aquest pes demogràfic s'acabi adequant també amb el pes de les diferents polítiques que gestionen les diferents administracions. Al llarg dels últims 15 anys, la comarca acumula un creixement poblacional del 25%, per sobre del català i del provincial. La població en edat de treballar ha estat l'única que ha perdut pes relatiu, mentre que augmenten tant la franja jove com la més gran. La població immigrada s'ha anat reduint des del 2010 a la comarca i ha caigut un 6,5% respecte al 2014. D'aquesta manera, la taxa d'estrangers al Vallès Occidental se situa en el 9,6%. Amb tot, l'edat de les persones estrangeres s'ha rejuvenit més que les locals. El grup més nombrós té entre 25 i 39 anys. Quan parlem de població estrangera i en franges d'edats compreses entre 25 i 39 anys, també parlàvem abans dels menors de 15 anys. Aquí ja hi ha molta gent que ha agafat la, la, nacionalitat espanyola el fet ja de ja, de que molts nou vinguts ja han nascut ja han nascut en aquí i en aquest sentit, si bé per col·lectius es poden comptabilitzar amb altres estadístiques, en aquest sentit hi figuren d'una altra manera. No? Totes aquestes dades serveixen també per fer una previsió. El Vallès Occidental perdrà gairebé l'1% de la població en 10 anys. I us parlem ara del premi que ha rebut l'Escola d'Educació Especial Crespinell pel seu projecte inclusiu amb la NASPA i l'Institut Montserrat Roig. Una iniciativa on alumnes d'educació especial conviuen amb els d'educació tradicional. El reconeixement l'ha fet la Fundació Cercle d'Economia. L'Escola d'Educació Especial Crespinell de Terrassa ha rebut aquest dilluns el Premi d'Ensenyament Fundació Cercle d'Economia 2016. Es tracta d'un projecte en què col·laboren dos centres més, l'Escola Pública La Naspa i l'Institut Montserrat Roig, i en què conviuen els alumnes d'educació especial amb els de l'educació tradicional. El guardó té una dotació de 15.000 euros. El segon premi, dotat amb 8.000 euros, ha estat per a l'Escola Virolai de Barcelona. Les escoles Crespinell, la Naspa i l'Institut Montserrat Roig són una escola d'educació especial concertada, una escola de primària pública i un institut públic de Terrassa, respectivament. La Fundació Cercle d'Economia considera que són mereixedors d'un reconeixement especial per a exemplars i pioners en la posada en pràctica de l'escola inclusiva. Doncs no és només una valoració a la nostra tasca, és avalar un projecte i els valors que el sustenten, la inclusió i la cooperació. Sentim també molta satisfacció, perquè es tracta d'un projecte innovador i compartit, un projecte singular, perquè treballem plegats tres centres, dos públics ordinaris i un concertat d'educació especial. El projecte de col·laboració públic-privat entre aquestes tres escoles aconsegueix posar en pràctica el concepte d'escola inclusiva que no fa distinció per raó de discapacitat, sexe, procedència, cultura, ètnia, llengua o religió, segons la Fundació Cercle d'Economia. L'alumnat dels tres centres comparteix activitats i currículum. L'escola Crespinell està situada al carrer Pantà. És un centre que té 67 alumnes. Enhorabona i felicitats als responsables de l'Escola d'Educació Especial Crespinell per aquest reconeixement rebut. Canviem de tema, Josep Sant Cristòfol és des del passat mes d'abril el nou secretari de la Regió Metropolitana de la UGT de Catalunya. Va ser escollit al 15è Congrés del Sindicat, celebrat a Terrassa, i compaginarà el nou càrrec amb el de secretari de la UGT al Vallès Occidental fins a la tardor, quan s'elegirà se el seu relleu a la comarca. El secretari comarcal de la UGT al Vallès Occidental, Josep Sant Cristòfol, és també des del 7 d'abril el secretari de la regió metropolitana del sindicat. Va ser escollit en el 15è congrés a la UGT de Catalunya celebrat al Centre Cultural. En aquest congrés es va escollir Camil Ros com a nou secretari general, en substitució del veterà Josep Maria Álvarez. Sant Cristòfol compaginarà el nou càrrec metropolità amb el comarcal fins a la tardor, quan s'elegirà se el seu relleu al Vallès Occidental. Entre els reptes que s'ha marcat, i el de coordinar l'afiliació i els esforços entre tota la regió metropolitana a nivell sindical. La regió metropolitana bàsicament és un càrrec molt de tipus intern, molt de tipus organitzatiu. No? I aleshores, esclar, ser secretari general del Vallès Occidental implica al revés, és molt extern, és molt de, de tractar amb les institucions de la pròpia comarca, etc. Per tant, són dos xips que són diferents, no? en un cas i en l'altre, i llavors és és aquests canvis de mentalitat de cada reunió que vas, que, que, que a vegades t'has de, de, de sentar un rato i pensar a veure on vas i, i, i què és el que has de fer, no? I es farà l'assemblea d'acord amb una mica amb la gent i amb el tarannà que ja té el Vallès Occidental. Vull dir que el Vallès Occidental continuarà, diguem-ne, aquesta línia eh, de, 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 de certa duresa sindical, si es pot expressar així, i per tant de certa rebel·lia respecte algunes decisions que es poden prendre per majoria del sindicat, encara que sempre quedem en minoria, però bueno, per majoria es prenen i per tant ho respectem, però continuarà aquest tant seguríssim i per tant està garantit. Qui serà la persona? Pues, encara està per, per, per veure. El Camil Ros té pues, un tarannà molt diferent de, de, del Jure Maria Álvarez. El Camil Ros és una persona molt, eh, que, que li agrada molt el fet d'integrar, li agrada molt el fet de... No, això no vol dir que no li agradés amb l'Albre, però és un, és un tarannà una mica diferent. O sigui, eh, no serà, entre cometes, una organització que tingui un caire més presidencialista com tenia, encara que no es volgués, com tenia la de, la de Josep Maria Álvarez, i serà una organització més plural, més eh, col·legiada, entre cometes. Sant Cristòfol està orgullós dels set anys que ha estat al capdavant del sindicat a la comarca, d'on diu que la seva pluralitat li ha permès aprendre moltes coses. El nou secretari de la Regió Metropolitana de l'UGT a Catalunya confia que amb noves eleccions o sense hi hagi un govern d'esquerres a Espanya i que una consulta aclareixi el futur polític de Catalunya dins o fora de l'Estat. Feia uns dies el conseller de Salut, Toni Comín, anunciava un pla de desprivatització de la sanitat que implicaria que els centres públics del Vallès deixessin de derivar pacients als privats, com l'Hospital General i Clínica Vallès. Doncs bé, la secció sindical de comissions obreres, el Consorci Sanitari de Terrassa, demana que els treballadors d'aquests centres que han ofert els seus serveis a la demanda pública es rescatin amb una situació laboral similar a la que tenien. D'altra banda, Comissions Obreres també demana que les institucions obrin llits tancats que podrien estar en actiu i que permetin evitar més col·lapses als serveis d'urgència. A més, el sindicat exigeix un finançament real per a la comarca després d'uns anys en què ha dit la crisi i els deutes els han pagat els treballadors. Ha finalitzat la tercera fase de les millores d'accessibilitat del passeig de Lluís Montconill. Amb un pressupost de gairebé 100.000 euros, els treballs més importants s'han centrat en la reposició del paviment asfàltic destinat exclusivament als vianants, el qual sabíem el per l'acció de les arrels dels arbres. Les obres de millora del passeig de Lluís Montconill al barri de Poblenou, zona esportiva, segueixen avançant a bon ritme. Aquesta reurbanització que l'Ajuntament està executant en diferents trams ha finalitzat la seva tercera fase, en la qual els treballs més importants s'han centrat en la reposició del paviment que s'havia malmès fonamentalment per l'acció de les arrels dels arbres. Una intervenció que s'ha dut a terme per optimitzar l'accessibilitat del passeig en el marc del programa Barris en Marxa de millora de l'espai públic. Aquest dilluns a la tarda, la zona afectada per les obres va rebre la visita de l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat i regidor del Districte 5, Marc Armengol, i d'una delegació de l'Associació de Veïns del Barri. La visita s'emmarca dins del projecte Govern als Districtes, iniciat aquesta mateixa setmana al Districte 5 de la ciutat. Els treballs van començar el passat 21 de gener i han afectat la totalitat del passeig de Lluís Monconill, des del carrer del Submetent Castellà fins la carretera de Mata de Pere. Amb un pressupost de gairebé 100.000 euros, el projecte s'ha basat en la substitució del paviment asfàltic als espais laterals, destinats exclusivament als vianants. També s'han retirat 7 arbres i se n'han replantat 11 de nous, amb característiques més adients, i al mateix temps s'han readaptat alguns dels escorcells. Per concloure aquesta intervenció de millora, s'ha eliminat part dels parterres i dels bancs de pedra que hi havia. Properament, l'Ajuntament té previst destinar 60.000 euros per millorar l'accessibilitat de les cruïlles del mateix passeig, una partida que surt de les inversions financerament sostenibles provenents del superàvit pressupostari de l'any passat. Una cinquantena de conferències d'empreses i entitats i nombrosos estants protagonitzen des d'avui fins dijous les jornades del cable i la banda ampla a Catalunya 2016. És l'edició número 21. Les jornades es fan a Barcelona i estan organitzades pel Centre d'Estudis sobre el Cable, C-Cable, i l'Observatori de la Comunicació Científica de la Universitat Pompeu Fabra. El professor i director de C-Cable, el terrassenc Joan Francesc Fondavila, és un dels ponents d'aquestes jornades. L'esdeveniment analitza els factors estratègics de les telecomunicacions a Catalunya. Segons Fondavila, la societat de la banda ampla prioritza l'expansió de la xarxa i la creació de continguts. Les jornades analitzen aquests eixos angulars, com el fet que la majoria de petits operadors catalans ja estan apostant pel que es coneix com a quíntuple play. que la major part d'operadors petits que hi ha a Catalunya, que són una seixantena, doncs ja estan apostant pel quinto per play, que seria telefonia, televisió, internet, amb les seves vessants fixa i mòbil, i eh, per altra banda, doncs està creant una indústria de generació de continguts, multimèdia, comunicació, molt activa, amb la qual cosa entenem que posar en solfa i a debat aquestes qüestions eh, és de, de relleu, i a part també amb la transferència amb la universitat, eh, de forma que fem engagement entre universitat i empresa, i d'aquesta manera, doncs, aconseguim que dintre del sector doncs es faci recerca i simplement hi ha carrols usuari final. El Col·legi d'Advocats ha iniciat el cicle de Cinefòrum sobre els drets humans, ho ha fet projectant el documental Canyada Real, Vivir al Límite, que denuncia la vulneració del dret a la ciutat que pateix un poblat de barraca situat a la perifèria de Madrid. Per sisè any consecutiu, la Comissió de Drets Humans de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Terrassa, l'ICATER, organitza un cicle de cinema per posar de manifest les vulneracions que encara avui dia existeixen en determinats sectors de la societat. Aquest dilluns a la tarda, el cicle s'ha iniciat amb la projecció d'un documental monogràfic sobre la vulneració del dret a la ciutat que pateix el poblat de Canyada Real, un assentament de barraques situat a la perifèria de Madrid conegut per la seva pobresa extrema. És un exemple de la deixadesa en què es pot arribar i, i el límit que es pot arribar quan no es fan polítiques eh, d'igualtat a les ciutats on no, on, quan no es contempla precisament el dret que parlem avui, que és el dret a la ciutat. No? Quan no es contempla el dret a la ciutat com un dret per tothom igual, on pugui viure i prosperar i, i, i créixer amb dignitat, doncs, bueno, es pot que hi ha barris com aquests que volem ensenyar en aquest documental en un cicle de cinefòrum dedicat a l'advocada local Araceli Ramírez, cadascuna de les sessions gira al voltant d'un tema específic vinculat als drets humans. Així, després d'aquest primer documental sobre el dret a l'habitatge, el cicle també tractarà temes com l'assetjament escolar, la identitat sexual pròpia o els drets dels refugiats. Són temes de, de actualitat, no? perquè els veiem cada dia als mitjans i pensem que veure'ls amb, amb, una fotografia al diari o veure'ls amb uns quants minuts a les notícies doncs, no és suficient i que d'aquesta manera, doncs, doncs, a través d'una pel·lícula o d'un curtmetratge o d'un documental, doncs, es veu més eh, realment el que és no? la, la infracció de, dels drets humans i fa que tots plegats ens puguem conscienciar molt més en, en que hi ha aquests problemes i que hem de, hem de buscar una solució. Després de cada visionat, diferents experts en la matèria contribueixen en un col·loqui obert a tots els assistents. Els organitzadors han insistit a destacar l'interès de la propera sessió per a infants majors de 13 anys, ja que aquesta farà referència al tema del bullying a les escoles. La projecció tindrà lloc el proper dimarts 10 de maig, a un quart de 6 de la tarda, a la sala d'actes del mateix col·legi d'advocats. Des d'Un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte! L'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A Un Mas Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A Un Mas Barato patrocina els esports. L'expresident del Terrassa Futbol Club, Miquel Blanco Iadell, més conegut com a Miquelet, ha mort aquesta matinada a l'edat dels 73 anys. Blanco, conegut empresari també de la restauració local, va agafar les regnes del club l'any 1990 quan el dirigia una junta gestora i en va ser el president fins al 1995. Sens dubte va agafar el club en una de les etapes més fosques de l'entitat, tant des del punt de vista esportiu com econòmic. Esportivament, el primer equip va arribar a militar durant el seu mandat a la regional preferent, disputant els seus partits a Can Jofresa, ja que l'estadi olímpic s'estava adequant per als Jocs Olímpics de Barcelona 92. Abans de finalitzar el seu mandat, però, va aconseguir tres ascensos fins situar l'equip a la segona divisió B. Des del punt de vista econòmic, la seva presidència va estar marcada per una etapa d'inestabilitat a la directiva on fins i tot es va planejar la possible desaparició del club. Després de 5 anys, a la presidència, Miquel Caparrós, que precisament va morir l'any passat, el va substituir les dues següents temporades. La cerimònia fúnebre per la mort de Miquel Blanco s'oficiarà aquest dimecres a la catedral del Sant Esperit a dos quarts de cinc de la tarda. Descansi en pau, doncs, Miquel Blanco, Miquelet. No deixem el futbol en l'àmbit merament esportiu. Hem de parlar de la derrota del filial del Terrassa davant del Vista Alegre per 4-0. El Terrassa Futbol Club 1906 no va fer una bona primera meitat i en cap moment va poder optar a la victòria. Dissabte rep el pelúltim classificat, el Torre d'Embarra, un partit clau per als agrencs si volen salvar la categoria. Mal partit del Terrassa 1906, al camp del Vistalegre, amb qui va caure per un contundent 4-0. Tot i la derrota els de Dani Urendez, continuen empatats a la classificació amb el Viladecans, que també va perdre, mantenint-se així el frec a frec per abandonar una catorzena posició que podria condemnar el descens de categoria. Un clar penal de Llamandua, a Naufal, als 13 minuts el va convertir Cano en l'1-0. Tres minuts més tard, els locals ampliarien les diferències amb un bon cop de cap de Naufal. La primera meitat dels agarencs va ser per oblidar, ja que podien haver encaixat algun gol més. A la represa, el Terrassa 1906 va sortir a pressionar el seu rival i Ivan va estar a punt de marcar en un llançament de falta que va desviar Tomàs. Però va ser un miratge, ja que el Vistalegre va tornar a dominar i va sentenciar en els últims 10 minuts. Sani, transformant una pena màxima i Cano en una bona acció de davanter centre, van signar el 4-0. Molt malament, molt malament. Hem vingut i no hem competit en cap moment. Hem estat fora del partit i... no, no no, no, no hi ha explicació a l'altura que estem de la temporada i jugant el que ens estem jugant, que sortim amb tan poca intensitat. Ha jugat bé, però és que nosaltres li hem deixat tot el que, el que podia fer i més, i hem estat molt malament, molt malament, i no han entrat en el partit i, i podien haver ficat ficar més. Els d'Orentes reben dissabte el penúltim classificat al Torre d'en que és ja ha baixat de categoria. Un triomf podria significar un pas important per la salvació, mentre que una derrota complicaria encara més la permanència dels agarencs. I a la segona catalana de futbol, bona jornada per als equips agarencs. El Sant Cristóbal va derrotar a domicili el Lliçà de Vall per 0-4 i manté vives les opcions descents. Per la seva banda, el San Lorenzo va superar 3-1 al Juventut 25 de setembre, un triomf que apropa els de Francesc Pinyol a la permanència. David i Saúl van encarrilar la victòria per als agarencs en el primer temps, aconseguint dos gols que col·locaven el 2-0 al descans. El San Lorenzo, però, no va saber tancar el partit a la segona meitat i els rubinencs ho van aprofitar per donar emoció en el tram final. Un xut de Ponsic, que es va colar per tot l'escaire, va significar el 2 a 1. Quan el Juventut 25 de setembre buscava el gol de l'empat, Carlos va sentenciar el partit després de rebre una gran assistència d'Ibre. El Campareda no va poder arrodonir la jornada també amb un triomf i només va empatar a una casa davant les franqueses. Deixem el futbol, parlem de bàsquet. Bàsquet femení, la Jet Terrassa s'enfrontarà a l'Almeda a la final de 4 de la Copa Catalunya. El conjunt agarenc va derrotar el Passarel a Mataró en el darrer partit i finalitza tercer a la fase d'ascens. Jugarà la primera semifinal dissabte a les 5 de la tarda. El bàsquet almeda serà el rival de la joventut esportiva Terrassa a la final a 4 de la Copa Catalunya Femenina que es disputarà el proper cap de setmana al pavelló La Farga de Banyoles. El conjunt de Jordi Llostribó, que ja hi estava classificat, ha acabat finalment en tercera posició a la fase d'ascens, després de derrotar diumenge a domicili al passader de la Mataró per 58 a 62 en el darrer partit. Tot i no jugar-se res, les del Maresme van sortir clarament a per la victòria. La seva major clarividència en atac i la defensa en zona que van plantejar les agarenques, van permetre dominar el partit durant els tres primers quarts. Van ser en els últims 10 minuts quan la Jet va exhibir la seva millor versió i a base de triples va capgirar el marcador final. S'ha sigut un partit molt, molt difícil, com ja preveiem que, que seria. El fet de que Mataró ens defensés zona gairebé tot el partit pues, doncs ho, ens ho ha complicat molt. Però la veritat que estic molt content per la reacció que han tingut les meves jugadores, sobretot a l'últim quart. La JET jugarà la primera semifinal dissabte a les 5 de la tarda. A les 7 s'enfrontaran el Joventut Les Corts, el líder de la fase d'ascens amb el Cerdanyola. Els guanyadors de les dues eliminatòries disputaran la final pel títol de Lliga diumenge a dos quarts d'una del migdia i s'hauran classificat per la fase final del Campionat d'Espanya de Primera Divisió, competició que dona accés a la Lliga Femenina 2. Els perdedors de les semifinals jugaran pel tercer quart lloc. I en bàsquet masculí, el club natació Terrassa guanyava el castellà i es jugarà el descens directe a l'última jornada. El conjunt agarenga es va imposar per 84-76 i evitarà els dos últims llocs que condemnen el descens a primera si guanya a la pista del Mataró o perd també el Cedis i el Minguella, els seus rivals directes. Guanyar a Mataró el proper diumenge o esperar que perdin Cedis i Minguella. Són les caramboles que necessita l'equip masculí del Club Natació Terrassa per evitar les places de descens directe a la primera catalana i així jugar al play-out per a la permanència. El conjunt de Jordi Sociats va sumar la sisena victòria de la temporada en derrotar el Club Bàsquet Castellà per 84-76 a la penúltima jornada de la fase regular. El triomf dona oxigen als agarencs i més amb les derrotes dels dos equips amb qui estava empatat a la classificació. No va ser un partit gens fàcil i el castellà va competir fins al final, tot i que ja fa setmanes que sap que ha de jugar la promoció de descens, tant si guanyava com si perdia aquest partit. Els agarencs van ser superiors, gràcies, sobretot, al seu encert en el tir exterior. Semblava que la victòria ja era un fet, però els visitants van col·locar-se a només un punt a l'inici de l'últim període. Va ser llavors quan els triples de Sant Andreu i les accions de Retrés i fitó van acabar sentenciant en els darrers minuts. Un triomf a la pista del segon, el Mataró, permetria al Club Natació Terrassa evitar els dos últims llocs, que condemnen el descens de categoria. La derrota només li valdria si perden també Cedis i Minguella, ja que els agarencs tenen el bàsquet a veraix perdut amb aquests dos equips. Qualsevol empat els perjudicaria. La plaça Vella s'ha convertit en un ampli plató de televisió aquest dilluns a la tarda. El programa Divendres de TV3 s'ha desplaçat a Terrassa, on hi estarà aquests dies per explicar l'actualitat i la història de la ciutat, però també per promocionar la celebració de la Fira Modernista que se celebrarà el proper cap de setmana. L'espai presentat per Elena García Melero i Espartac Paran també es desplaçarà al Parc de Sant Jordi, des d'on mostrarà una de les joies del modernisme terrassenc, com és la Masia Freixa. Els alumnes de cinquè de primària de l'escola Goya han visitat aquest dimarts al matí les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal a l'edifici de la Farinera, al carrer Colom. Els estudiants han pogut conèixer com es fan els programes i els informatius i han recorregut els diferents espais de la Societat Municipal de Comunicació, com ara la redacció, el plató i l'estudi de ràdio. Es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa dels serveis d'educació de l'Ajuntament de Terrassa. Precisament aquestes visites han finalitzat avui, en total, ha estat una vintena d'escoles les que han participat en aquestes visites al llarg del curs escolar. Aquesta setmana el Cinema Catalunya torna a projectar el documental biogràfic de Joana Viernes, una entre tots. Serà dimecres, dijous i divendres a les 8 del vespre. Considerada la primera dona espanyola dedicada professionalment al fotoperidisme, aquesta terrassenca de 81 anys es va sobreposar als estereotips masclistes tan habituals durant el règim de Franco. Després de la seva estrena, el passat dia 13 d'abril, la sala del carrer Sant Pere torna a projectar el documental. Una entre tots és un reflex biogràfic i alhora un merescut reconeixement a la carrera professional de Joana Viernes. Fins al 19 de maig es pot visitar a la sala d'exposicions d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals la mostra de pintura abstracta d'Inés Rubiales. L'obra de l'artista consisteix bàsicament en pintures a l'oli, moltes d'elles de composició geomètrica. L'exposició Pintura Abstracta d'Inés Rubiales es pot visitar de dimarts a diumenge de dos quarts de set a dos quarts de nou de la nit. Amb imatges d'aquesta mostra, acomidem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit.